El pare de Peles Fenosa volia que el seu fill fos hostaler, però el que volia el seu fill era ben diferent, ser escultor. El dia que li va confessar, hi va haver un terrabastall familiar. Ell mateix ho explicava així. Era un moment de rebel·lia familiar, fins al punt que vaig marxar de casa. Vaig anar a veure Gaudí perquè em donés consell. Va ser meravellós amb mi, generós amb el seu temps. Es va passar tota la tarda sense treballar per poder-me explicar coses. Em va dir que el que havia de fer era obeir i prou, que els homes es formen pas a pas i els ocells batent les ales, però que l'esforç és el mateix. Els anys han passat i en aquella Barcelona on Fenosa escoltava atentament els consells de Gaudí, ara hi ha un carrer dedicat a ell, a Fenosa, i dues escultures seves, la del bon temps perseguint la tempesta i la que veieu, el monument a Pau Casals. Un encàrrec que li va fer l'associació Pau Casals, però no pas perquè estigués a Barcelona, sinó per ubicar-la a la plaça Nova del Vendrell. Fenosa, que aleshores tenia 77 anys, entusiasmat va dir que sí, i com a homenatge personal a Pau Casals va proposar de fer-ne una obra gran, ben gran, a l'altura del mestre. I no només això, va dir que ell no cobraria res, que els diners haurien de ser per l'assistent i per pagar-ne la fossa. L'associació, que va llogar la fàbrica de la Riera del Vendrell perquè l'escultura es pogués fer amb fang, no tenia prou diners per assumir-ho tot, i per ajudar-los, Fenosa va prendre molts esbossos seus. Van passar 3 anys i l'associació definitivament es va veure incapaç d'assumir-ne els costos. Per tant, aquell projecte, pensat pel Vendrell, es va quedar aturat, sense lloc i sense suport. Va ser llavors quan Nicol Fenosa va pactar amb Pasqual Maragall perquè es fes a Barcelona. L'escultura, avui, la podeu trobar al Turó Park, a Sarrià. Entre les mans dels àngels hi llegireu els versos que Salvador Espriu va escriure en homenatge a Pau Casals per elevar, al costat de Fenosa, el gran cor immortal.